El portal de Rus és l'accés a la part alta per on entren el gruix més gran de turistes, segons informa el Patronat de Turisme de Tarragona. És per això que des del govern municipal s'ha apostat per la construcció d'un centre de recepció de visitants a la plaça Pallol, que dotarà el turista d'un primer coneixement de l'antiga Tàrraco i l'actual Tarragona per tal d'enriquir la seva visita. Amb el nom de Porta Tàrraco es donen a terme actuacions d'edificis com la Volta del Pallol, la Casa Cefus, la Torre dels Advocats i a la planta baixa de l'antiga audiència, on s'obrirà al públic les escales romanes. Uns espais que reformularan amb la projecció d'audiovisuals i mappings i una plaça que també experimentarà canvis amb l'ubicació d'oficines de turisme o lavabos públics. Tot plegat per convertir la plaça del Pallol en el punt de sortida d'un itinerari que mostri als visitants el museu a l'aire lliure, que és la part alta. A part de recuperar aquests dos edificis que ara estan tancats al públic, que són la Volta del Pallol i Torres d'Advocats, i per tant donar aquest sentit únic de museu a l'aire lliure que tenim aquí justament i que ens fa tan únics i que acull el que seria el recinte de culte, la plaça del Fòrum i el circ. Aquesta actuació està pressupostada en 600.000 euros, la meitat dels quals han estat subvencionats per la Generalitat. Tot i que no hi ha una data fixa d'inici de les obres, s'executaran abans de l'octubre del 2021. Aquestes es complementaran amb les que també es faran a l'edifici Cal Agapito i al paviment de la plaça, que la convertirà en una íntegrament dissenyada per vianants.